Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto un vídeo que m'heu demanat vosaltres a les enquestes d'Instagram i que em fa molta il·lusió fer, que són les anècdotes del Jaume viatger quan era petit. La idea d'aquest vídeo té una triple intenció. La primera és doncs que em conegueu una miqueta més, que sapigueu d'on ve això de que jo sigui tan gremlin, perquè realment no he canviat massa. La segona és que us divertiu, que us ho passeu bé, que sigui un vídeo dinàmic i divertit. I la tercera és un avís pels que teniu o tindreu criatures de que sapigueu què pot arribar a fer un gremlin petit quan va de viatge. Endavant amb les anècdotes. La primera anècdota, la primera historieta del Jaume petit, té lloc aquí a Catalunya, d'acord? Vam anar a buscar fòssils amb la meva família i uns amics del col·le i al Jaume petit no se li va acudir res més que a mitja cerca dels fòssils començar a baixar per la tartera, que era molt emocionant, moltes pedres, molta sorra. El que jo no vaig veure és que al final de la tartera hi havia una carretera per on passaven cotxes, camions, motos, i això sí que ho va veure el meu pare, d'acord? El meu pare és una persona que va patir sobrepès gran part de la seva vida, amb la qual cosa baixar per una tartera a gran velocitat no era la millor idea del món, i el que va passar és que el meu pare va ficar el peu en un forat i el peu li va fer així, li va quedar del revés, d'acord? Jo vaig seguir baixant per la tartera fins que vaig començar a sentir els crits i vaig dir, ostres, ha passat alguna cosa. Vaig mirar cap amunt i vaig veure que, en efecte, el meu pare estava estirat a terra, amb el peu al revés, i tot de pares intentant col·locar-li a lloc per no esperar-se a que se li refredés la zona. Però és que l'anècdota no acaba aquí, perquè va pujar un cotxe de bombers, no sé per què, un cotxe de bombers, doncs un cotxe de bombers va pujar, va volcar i va començar a caure per la muntanya, després va haver de pujar un 4x4 a rescatar el meu pare, i aquí no acaba l'anècdota encara, perquè quan el van posar a l'ambulància i el van entrar cap a l'hospital, la camilla en la que anava es va trencar i va caure a terra. Així que és una anècdota molt florida i amb moltes ramificacions. La segona anècdota us parla d'un Jaume d'uns 7-8 anys, diria, que és quan es concentra la majoria, perquè va ser la meva època de gremlinitud més accentuada. I vam anar a Venècia de viatge amb la meva família, d'acord? Els meus pares, el meu germà, la meva germana i jo. I el que sol passar quan hi ha 3 germans és que la rivalitat dels dos grans s'utilitza el petit una mica com a arma cap a l'altre. En aquest cas, el meu germà va veure una rata morta als terres de Venècia i no se li va acudir res més que dir, ara li faria una broma a la Mireia, que se'n recordarà tota la vida. I en efecte, se'n recorda des de fa molts anys. El tema és que em va dir, Jaume, agafa aquella rata d'allà i tira-li la Mireia. I jo, evidentment, sense cap mena de noció sobre el bé i el mal ni què estava fent, doncs vaig agafar la rata, vaig començar a fer com de la fona de David contra Goliat i li vaig tirar a la meva germana amb la conseqüent crisi familiar, discussions, crits, plors i tot el que suposa això. A la següent jo crec que tenia algun any més, diria que 10 o 11, vam anar a una excursió de l'escola al pantà de Sau, d'acord? I ja quan vam arribar ho posava en plan perill, rotllo com les arenes movedisses aquestes de les pel·lis. Total, que vam veure el rètol però jo evidentment molta atenció no prestava. Hi havia com una sèrie de terrasses, com quan vas a Sapa, i cada terrassa t'acostava més al llac, al pantà. Què passa? Que evidentment cada cop que jo anava baixant el terra era una mica més aigua i una mica menys terra. I al final, quan ja estava a punt d'arribar a la zona d'aigua del pantà, al plantar els peus a terra em vaig adonar que no em podia sortir i de fet m'estava enfonsant. I clar, jo havia baixat a una velocitat a la que els pares no anaven i de cop van veure com jo m'anava enfonsant i ells van haver de començar a córrer saltant per les terrasses per intentar que jo no acabés totalment xuclat per aquelles arenes. Al final me'n recordo que es van ajuntar dos pares, un agafant-se d'un altre perquè jo m'agafés de la cama d'un dels dos pares i això va passar quan jo tenia les arenes fins aquí, d'acord? Va ser molt graciós perquè a part dels crits dels meus pares en plan però què fas, sòmines, probablement utilitzarien alguna paraula més forta però tampoc cal, quan vaig sortir, tota la roba que havia tocat aquell llot, aquell fang, estava podrida absolutament. O sigui, em vaig poder quedar només amb els calçotets. I la resta em van haver d'anar donant tovalloles perquè em vestís.
I acabo amb la que per mi és la més divertida de totes, a més no té cap risc, d'acord? No patiu per mi, que no em va passar res. Quan érem petits nosaltres anàvem cada estiu a França, d'acord? Perquè ens queda més a prop, perquè els meus pares al col·le no van fer anglès, van fer francès, i perquè és un país on hi ha moltíssimes coses. Un any anàvem a París, un any anàvem a la Dordonya, un any a la Normandia, anàvem variant. El que sempre passava és que anàvem a veure moltíssimes esglésies, moltíssims castells, moltíssims monuments que el meu pare tenia a la seva guia Michelin, tot marcat amb pòstits perquè era un veritable friqui. D'aquí potser he sortit jo. El tema és que molts cops, quan jo era molt petit, a mi el tema de les esglésies m'agradava molt l'edifici, però quan el meu pare començava amb les especificacions tècniques de l'estil, l'absis, el promontori, el tal, jo desconnectava una mica. Al final què feien? M'enxufaven un Walkman, perquè sí, sóc així de vell, un Walkman amb musiqueta i que jo m'anés distraient mirant l'església al meu ritme, d'acord? Que pogués anar gaudint de l'edifici sense haver d'aguantar les explicacions al meu pare, però que a ells no els molestés anant dient és que m'estic avorrint, és que què fem, quan marxem, i aquestes coses que solen passar i que són molt comuns en les criatures. Què va passar aquell dia? Estàvem a una església on s'estava celebrant un funeral, d'acord? Els meus pares em van enxufar el Walkman, el meu pare va començar a fer l'explicació, es va muntar el corrito familiar on tots escoltaven atentament, i jo me'n vaig anar a donar una volta per l'església, d'acord? Tan tranquil·lament amb el meu Walkman, i aleshores va començar un temasso que a mi m'agradava molt, que era el Give Me Hope Joanna de l'Eddie Grant. Què passa? Que és una cançó que a mi em costa molt escoltar-la i no cantar-la. Aleshores es va donar la situació que mentre estaven fent la missa d'enterrament d'un pobre senyor o pobra senyora francès o francesa, el Jaume es va posar a cantar Give me hope, Joanna, a tot volum, i clar, la meva família estava a l'altra punta de l'església, tampoc es podien posar a cridar, perquè encara haguessin cridat més l'atenció ells que jo cantant. Doncs corrent cap on estava jo per intentar fer-me callar, perquè clar, tota la gent que estava assistint al funeral es van quedar amb una cara de dir però aquest nen què fa cantant això? I aquesta va ser una mica l'anècdota del dia. Que moltes vegades parlem hem de tenir en compte els itineraris, hem de mirar que hi hagi estones de parc, hem de tenir en compte també l'alimentació, però hi ha coses una mica que queden fora del nostre control, perquè una criatura pot ser més o menys tranquil·la, més o menys aventurera, més o menys temerària, com era jo, així que després hi ha un punt en què és simplement estar alerta i estar a punt per qualsevol cosa. Espero que us hagi agradat molt el vídeo, que us hagueu divertit, que m'hagueu conegut una miqueta més i que a partir d'ara aneu molt més en compte quan tingueu criatures, no cal portar-les lligades amb una corretja, però sapigueu que aquestes coses poden passar. Ens veiem al següent capítol. Que vagi molt bé, adeu! Papa, Què vols pujar a la cadira, bitxo?